Estem construint un somni. El millor club del món. Construirem un nou palau blaugrana amb 15.000 seients. El millor estadi del món. Encén les orelles. Encén les orelles, emissió número 15, i haig de comentar-vos que avui tenim com a opinadora, experta en metafutbolística i sòcia número 138.696. Pel que m'has comentat, benvinguda al canal KG, t'anomenaré així per desig exprés, de temes de confidencialitat. Com estàs? Hola, moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que estic molt emocionada. Segurament sóc una de les fans número 1 i més antigues del podcast i és un plaer estar aquí. Doncs moltes gràcies per les paraules i així em consta que segueixes el podcast, per tant és una alegria immensa. I mira, com comencem, com solem fer sempre amb el que és el nostre comentador habitual, que per motius indeterminats, ho haig de dir, no tenim aquí a l'Aitor, però el tindrem ben aviat, estic segur. Espero estar a l'alçada, de l'Aitor, que és molt bo. I tant, home. Escolta, aquí es tracta sobretot de reunir experts i ha arribat un nivell d'expertesa, que em sembla que es diu així, a millors i pitjors ja és una cosa relativa, no? Estem d'acord? Sí, correcte. A part, ja era hora de la quota femenina dins aquest podcast, que sempre va bé. Sempre va bé, el que passa és que, clar, malauradament, per dir-ho així, clarament és un univers molt petit en el qual ens hem ajuntat dos representants del gènere masculí. Ara, feliçment, hem incorporat el gènere femení, clar que sí. Mira, normalment, i com ja hauràs escoltat, sempre intentem fer una dissecció del futur, del futbol a temps real, del que està fent el Barça, com ho està fent, i aleshores, doncs mira, així a termes generals, recordem que venim d'una etapa on el Barça estava, diguem, fent figa de forma intermitent, encaixant molts gols, parlo de la derrota horrible amb el Sevilla, l'empat a 3 amb el Bruges, tot de resultats que no convidaven excessivament a l'optimisme. I bé, ara ens trobem i ho comentarem, a veure, sota el teu punt de vista, amb el teu anàlisi futbolístic, què ha fet que sortim d'aquesta situació de perdre amb el Sevilla per 4 gols, d'empat amb el Bruges, partits que teòricament sobre el paper el Barça hauria de solventar sense cap tipus d'inconvenient significatiu, però que la realitat va ser la que va ser, no? Què ha passat perquè vinguem d'aquí a guanyar l'Atlètic de Madrid, que, com sempre dic, no és un competidor nostre, però vam guanyar 3-1 i el Betis a 5-3 l'altre dia. Tu com ho veus? Què ha canviat? Bueno, principalment és el tema que hem anat recuperant efectius, no? Venien de baixes molt importants, comentaves que sempre reben gols, no? Ha tornat Joan Garcia, que està fent molt bons partits, tot i que continuem encaixant, menys, però continuem encaixant, però ja no tant pel porter, que Chesney, evidentment, té un nivell, o sigui, té un nivell alt, però no és un jugador pel Barça, penso jo. Però bueno, torna Joan Garcia, estem encaixant menys gols. També ha tornat Pedri, que també se'l trobava a faltar. També ha tornat Rafinha, que jo crec que aquí també s'ha fet un cop de puny a la taula mental. Jo crec que el Rafinha no només és un gran jugador, l'altre dia va marcar un golaç, però ell ha posat ordre, no, als jugadors, no? Ha posat ordre, ell torna com a capità i llavors això es nota molt en el camp i jo crec que no estem 100% perquè no ho estem, però Flick té sempre problemes
diguem-ne, per posar... No existeix el fixe. Encara no tenim aquell 11 ideal per jugar. I per això jo crec que encara aquesta discontinuïtat en el Barça i a la Lliga sí que és veritat que estem molt bé perquè els últims resultats així ho mostren, però a altres competicions, com ja començarà la Copa del Rei en el seu moment i ara mateix a la Lliga de la Champions, no estem tan bé per això, no? Perquè encara no s'ha trobat aquest 11, penso, ideal i que hem de recuperar els efectius al 100%. Clar, i suposo que, no sé, suposo que coincidiràs amb l'opinió que venim dient sovint amb l'Aitor, que hi ha hagut una absència que tots l'hem notat, qui sigui del Barça i digui que no està mentint, que és la desaparició d'Íñigo Martínez a l'eix de la defensa per aquest caràcter que feia com de segon entrenador al camp. I una mica el que li comentava a l'Aitor, segur que estàs d'acord, crec, és que a la part de dalt de l'equip, perquè són dos eixos, jo crec que el Rafinha fa aquest paper, no? Jo crec que es nota un munt. Es nota un munt. O sigui, el Rafinha fa una feina ja no només de davanter i com a bon jugador, que continuo dient per mi és el millor ara mateix, i de fet l'anterior pilota d'or jo crec que hauria d'haver sigut per ell, però bueno, ja sé que s'ha comentat això molt i tal, no entrarem, però sí, o sigui, la falta d'Íñigo Martínez o un jugador com a Íñigo Martínez a l'eix de la defensa ens està matant, i per això cada partit estem encaixant gols, i així de senzills, així de fàcils. L'altre dia ho vam veure amb el Betis, que ho teníem el partit dominadíssim, golejada per 5 gols, i els 2 últims gols van ser errada, falta de concentració, el que diguis. Sí, ens tenen habituats amb això. Jo et volia comentar, KB, una miqueta per posar en context i analitzar, però vull dir, amb la vista posada a temps ençà, vale? I mirar cap al futur. Jo penso una miqueta que és que en un temps relativament curt en els anys, no? El Barça ha hagut de superar 2 etapes. Les 2 estan bastant tocant. L'una, evidentment, és el Barça post-Messi. Que tu recordaràs inclús en converses que hem tingut nosaltres moltes vegades, el que jo sempre et deia, encara que semblava agosarat, que el Barça hauria d'haver començat molt abans a creure's de debò que havia de jugar sense Messi i fer la feina, no? Això ens va costar un accident futbolístic de 2 o 3 temporades, i una mica, això t'ho comento perquè, si t'hi fixes, estem acabant d'abandonar el que es va fer per superar l'etapa Messi. Què vull dir amb això? Què tenim? Unes rèmores, perquè ens entenguem, que es diuen Araujo, que recordem que va ser un accident, aquest senyor no hauria d'estar al Barça jugant, va ser per una cosa, per dir-ho clar, de necessitat absoluta, que ens vam haver de conformar amb el que hi havia. I després està el Frenkie de Jong, un jugador d'unes prestacions solvents en el conjunt de la seva carrera, però que venia també d'aquesta etapa post-Messi. Anem a posar algú, se'ns ha anat el Busquets, vam anar perdent aquests efectius que caracteritzaven el Barça, i que en el fons ara encara hi ha aquesta lluita, no, d'espendre's, d'aquests jugadors que venien d'intentar fer l'època post-Messi, i ara és l'època Flick, i jo crec que una miqueta anem per aquí, no? D'acabar de tancar aquest cicle i trobar les peces noves, que algunes ja les estem veient, en Pedri, no? Què en penses d'això? Sí, o sigui, sí que és veritat que l'era post-Messi ha costat molt, o sigui, també és veritat que és molt difícil reemplaçar el millor jugador del món i de la història fins ara. És que això no ho hem pogut fer, vull dir, és impossible, no? Sí, però sí que és veritat que durant molts anys el Barça ha jugat, o sigui, l'equip del Barça jugava per a Messi i només per a Messi. I ja ens anava bé perquè Messi és un jugador que guanya títols al final. I podem veure que el dia d'ahir o abans d'ahir el Miami Club de Futbol ha guanyat la seva primera lliga allà als Estats Units, i gràcies a pes determinant, no? Imagino. A un pes determinant de Messi, del Jordi Alba i del Busquets, que hem d'anomenar que s'estan retirant, i això és una tristor inconfundible perquè s'ha acabat una part també del bon futbol. Una era. Però tot això venia perquè sí, arrosseguem 6 jugadors de l'era post-Messi, que també s'ha de dir, Araujo en el seu moment era molt bo. De fet, l'era post-Messi, Araujo va ser una dels jugadors que ens va donar una mica de llum, i va ser, de fet,
ell en un partit contra el Madrid. Perdona que t'interrompi, tens tota la raó de que en el seu moment l'Araujo era un jugador que encara gràcies que el teníem, amb això tens tota la raó, perquè jo recordo perfectament que amb el Barça de Xavi va haver una temporada que quan Araujo es va lesionar el Barça es va enfonsar. Es va enfonsar perquè teníem un equip que estava en formació, completament en formació, i Araujo és un jugador que et dona aquella força, aquella empenta. Sí que és veritat que tècnicament no era el millor. El que passa és que en aquells moments al culer necessitàvem un home que no és que guanyi títols, però que ens tregui d'aquesta tristor que teníem, que arrossegava. I jo crec que Araujo ho va fer molt bé i ho va donar tot, però sí que és veritat que ara que el Barça ha pujat el nivell, perquè han vingut nois de la Masia molt més petits, amb molt més caràcter, molt més bons tècnicament i millors jugadors, i que l'Araujo es veu una mica enfonsat i desplaçat. Però desplaçat perquè futbolísticament les coses cauen pel seu propi pes. Sí, no? Perquè té un senyor que es diu Covarsí, que malgrat no és un déu perfecte, ja ho sabem, però home, és un jugador que apunta unes maneres. És fàcil imaginar que a l'edat de l'Araujo Covarsí serà un central dels bons a Europa. Sí, i jo crec que també l'Araujo aquí el que li falta és allò, o sigui, no pot, si ja entrem en detalls, amb el Chelsea va prendre una decisió molt dolenta i va ser expulsat per aquesta decisió. Llavors, per mi, una errada completament en la seva carrera, però és que no és la primera vegada. I llavors aquest és el problema. I això és un problema molt important amb alta competició, és a dir, que el que tu puguis fer i desfer de tu mateix ja no depengui del futbol que emana de les teves cames, sinó del que passa pel teu cap, és a dir, que tinguis la inestabilitat, no? De no ser capaç d'entendre que has de mantenir les emocions, m'entens, encapsulades en un partit de Champions. Has de ser professional, penso. Has de ser professional i va ser una errada molt, per mi, és horrible, però de fet has anomenat la paraula inestabilitat i ell està de baixa ara mateix. Ell està de baixa, de fet... Una baixa, per cert, una mica així, amb suspens, perquè no han dit motius personals. Quan es diu això ja sabem que és rotllos sí, i es parla de que té una mena de depressió, ansietat, o sigui, inestabilitat emocional, mental, que clar, que no el deixa jugar. Home, però això jo entenc que es pugui sentir així, però si jo estigués a la seva pell, miraria la meva compte bancària i jo crec que se'm trauria una mica, no?, el mal rotllo, no ho sé. Sí, al final aquest és un debat públic, no?, de que, es guanyen el que guanyen, no?, com pots sentir aquestes coses, però bueno, també és veritat que... Els rics també ploren, no?, que diuen. Exacte. Sí que és veritat que l'esport professional d'alta competició i el rendiment és el que a vegades té aquestes coses mentals que poden afectar. Jo sí que és veritat que espero que Araujo torni perquè necessitem efectius i bons jugadors a l'eix del camp, perquè la baixa d'Íñigo Martínez és dura i llavors Covarsí sol a la defensa no pot. Per contra ha aparegut un gran jugador multidisciplinari que ja el tenien en ment i ja estava aquí, però jo crec que aquesta temporada està fent un pas endavant, que és Eric Garcia, que ho està fent molt bé a totes les posicions que ho posa Flick, i per això comento que Flick el problema ara mateix que té és que no té un 11, no sap ben bé quins jugadors són fixes per ell. Sí, és que, i de fet t'ho volia preguntar, no?, perquè et convido a fer, doncs, a dibuixar sense cap tipus de problema, sense contemplacions, quin és el Barça de futur amb els jugadors que tu tens ara, és a dir, quins fotries fora, no un cabat de 24 hores, un cabat d'una hora, i quins dius segur, m'imagino el Barça al futur amb aquests jugadors, més o menys, què dius? Bueno, a l'Eix segur que és en plan en Joan Garcia, em sembla un porter amb una projecció molt bona, és jove també. És dels que reuneix un consens més general al Barça mateix, com a jugador. Covarsí, tot i que va ser una temporada de 10 l'any passat,
jo crec que aquesta temporada ha baixat una mica, Sí, que ho ha fet una miqueta. ha baixat una miqueta, però és un jugador molt jove, amb molt de talent, i per tant aquest nano s'ha de quedar, i jo crec que serà molt bo, serà els millors defensors que van tenir. Sí. Aquesta tecla, doncs mira, va sonar i hem tingut aquesta i unes altres joies. Ho estic dient en random perquè ens hauríem de cenyir una miqueta a un guió, però és que em ve al cap el Bernal, no? Un altre jugador d'una classe sortit de la Masia, no? Si no m'equivoco. Marc Bernal, sortit de la Masia, no sé si ara en té 17 o 18, apunta maneres, però aquest paio, apunta. Jo, la veritat, el vaig veure en pretemporada, va ser de l'any passat, i va ser una llàstima que s'hagi lesionat tant de temps. És que vés a saber, ens hagués donat futbol, Jo crec que hagués sigut una peça fonamental en el mig del camp, juntament amb Pedri, que per mi Pedri és un dels fixes, i sempre comentem, sense Pedri no show. I també és una de les coses que veiem en els últims partits. Quan surt Pedri, perquè Pedri no està per jugar als 90 minuts, però surt Pedri del camp i es nota moltíssim. O sigui, ja el Barça doncs, ja no fica tants gols, ja el Barça són moments en què pot encaixar algun gol. Llavors, Pedri ens dona molt, Sí, és com que quan no hi és Pedri és com que al Barça li queden dents, però els ullals ja no els té, no? Correcte. Mossega, però vull dir, no acaba de fer mal. El Barça no és un mal equip perquè... Sí, però no és el millor. Igual que penso que com quan Rafinha per mi hauria de continuar i buscar un davanter. Lamine Yamal, comentant Lamine Yamal, sí que és veritat, també va fer una temporada magnífica l'any passat. Aquest any no sé si per la lesió, no sé si perquè cada vegada té també més pressió social amb les seves coses i vides personals, que sempre estan parlant a la televisió i a les ràdios, però ha baixat una mica. Espero que en els propers mesos, sobretot si volem guanyar títols, un altre cop trobi la seva millor versió, perquè és un jugador que pot destacar. Sí, i llavors... el que penso de Yamil Yamal, i ara intentant ser constructiu, perquè de Yamil Yamal ja n'hem parlat aquí, a mi per lo general no tinc gaires pèls a la llengua, però en aquest cas, de forma constructiva, sí que diré que jo almenys veig que el Yamil Yamal pot ser una peça de futur al Barça, sí, i sempre sí, accepta, i penso que Flick ho hauria de veure així futbolísticament, que ell no serà mai ni se l'encomanarà ser un golejador, sinó un bon assistent, que és una cosa que ja ens ha demostrat que és capaç de fer de forma excel·lent, és a posar pilotes que dius, però com tu has tret de l'exterior? Perquè darrerament jo trobo que té molt, vaig a fer lo típic, les giragonses aquestes que pegui cap allà, perquè té el cap, fotré el gol aquest típic del pal curt al pal llarg per l'esquadra i tal, i ja ens està acostumant a, tio, no et flipis, tens la pólvora mullada i què està passant aquí? Jo sí que és veritat que penso que la Lamine Yamal té més que un problema de seguretat. Ell un excés de seguretat, no? És que depèn de com es miri, no? Bueno, depèn com... O sigui, em refereixo de que ell va molt de que jo soc Lamine Yamal, a mi no em compareu amb Messi perquè jo soc Lamine Yamal i vull fer-me el meu camí, que per una banda està molt bé, però per altra jo almenys veig en el seu joc que imita molt a un del seu... El seu amic Neymar, no? Que dèiem. Exacte, que és el seu ídol. No m'estranya que l'imiti, perquè també Neymar és un gran jugador, però també era un bon quinqui, no? Exacte, o sigui... Malauradament. Sí, i llavors jo crec que el que falta a la Lamine Yamal és madurar. És madurar, que ell mateix es trobi i que vulgui què vol fer i què vol ser. Això ho tenim coll avall, això, perquè, sincerament, a veure, avui ja sabem que en els temps que corren, i fent autocrítica de jo mateix, no? Però avui en dia ser un marrec de menys de 20 anys i ser madur, realment són paraules majors i s'han de donar una quantitat de condicions
imprescindibles perquè tu siguis madur amb menys de 20 anys avui en dia, que fa molt difícil que qualsevol canalla sigui molt madur abans dels 20 anys en aquest món que vivim. Per tant, a sobre d'això, si a tu et diuen tothom que ets un crac, no pagues res, perquè ja sabeu com són la vida dels jugadors de futbol. El Ronaldinho ho deia, quan va estar Ronaldinho a Barcelona, sona una mica fantasmada, però ja deu anar per allà. Deia que ell no portava quasi mai ni un duro a sobre quan anava a les nits, perquè anés on anés, a canvi de la foto, i en aquella època l'Instagram em sembla que encara no existia, tothom li convidava de tot, no? Aleshores, clar, madurar com a persona amb un entorn així, amb una família que, bueno, punts suspensius, ho deixo aquí, no? Potser el pare encara està en el camí de madurar i té 30 anys més que ell, doncs clar, jo crec que és demanar, en fi, no sé com dir-ho. No, és que el seu pare té 32 anys, Ah, sí, és veritat que és molt. sí que estic d'acord. Va tenir 6è d'EGB, no? Sí, ho va tenir molt petit, que per cert sempre té problemes en els camps. De fet, l'altre dia va haver-hi de sortir també amb seguretat el pare de l'Lamine Yamal, perquè es confrontava amb la gent del camp del Betis, però bueno, li falta, és veritat, a l'entorn ajuda molt, o sigui, ajuda molt. L'Lamine Yamal potser no té un entorn molt fàcil, però bueno, està aquí. No és per anar molt lluny amb aquest tema, però només ho deia perquè, com que tu deies, esperem que el cap el maduri, no? Com si fos una fruita de conreu, però que ho veig complicat. Jo crec que aquest senyor serà sempre així. Per tant, el que sí que es pot fer és acabar d'establir d'una vegada el seu rol en l'equip del Barça. Jo crec que ell té el cap ser un nou, el que fot els golassos per l'esquadra. Ell té cap de nou, no? Diguem. I clar, jo crec que on el fica Flick i el que pot donar millor d'ell, jo crec que un assistent de luxe, no? O sigui, ho és, de fet les dades ja ho mostren, és un dels assistents de l'equip, no tan golejador perquè l'estem veient que li falta aquesta mena de gol. L'altre dia va marcar però de penal, però jo més que això també trobo a faltar això del seu desequilibri. O sigui, l'altre dia amb el Chelsea el Cucurella se'l va menjar, i diguem-ho així, o sigui, i cada vegada ja li agafen més la matrícula, o sigui que és com... Bueno, tio, és que has d'acabar, però és que has d'acabar de ser un bon jugador. Però és que li està passant el que li passava al Messi, però que de retruc pateix un mirall inevitable, perquè al Messi li venien 2, de vegades 3 jugadors, i tots sabem el que Messi era capaç de fer amb 3 tios que li venien a sobre, que era deixar-los en un pam d'anar. Lamine Yamal, de moment sabem que pot fer coses increïbles, però jo crec que aquí s'evidencia que és absurda la comparació infantil de Yamal-Messi. Correcte, per això no s'ha de fer, i per això em penso que li falta anys encara, que li falta anys de treball, em refereixo també, perquè Messi feia això magnífic, doncs quan tenia ja una edat, amb l'edat de Lamine Yamal, de fet encara no havia, si no m'equivoco, encara no havia ni debutat amb el Barça, ara mateix. Llavors Lamine Yamal va debutar amb 16 anys amb el Barça. Jo no coneixia a Messi amb 16 anys, però és allò, jo crec que li falta anys de treball encara perquè sigui un gran jugador, i no se l'ha de posar en un pedestal encara. Bueno, això ja s'ha fet, el del pedestal. Jo crec que ja comença, fins al més flipat, ja comença a veure's que estava sent un error, això. Sí, el que passa que sí que és veritat, tornem, Flick té un problema. Suposo que ja molts entrenadors voldrien tenir aquest problema, que té jugadors tan multifunció, com l'Eric, no? Exacte, com l'Eric, com el Lamine Yamal. L'altre dia el Betis no estava de punta. Ha posat a Rúnic, al Bardagic, que ho va fer molt bé, va marcar un golaç, va marcar una assistència a Ferran, o sigui, gran jugador també. No crec que sigui un crac, no crec que sigui per la història del Barça, però està aquí ajudant-nos. Per cert, te'n recordes que la inculta de torn de Catalunya Ràdio o RAC o qualsevol d'aquesta li va dir Bardacci, no? Es deuria pensar que era marroquí o alguna cosa. Realment hem de patir uns nivells, realment, en fi, això ho dic aquí. Bueno, sí, en privat, ja. I Lamine Yamal va jugar al mig del camp. Ojo, amb un mig del camp,
estrany, per què? Perquè el Flick, exacte, el Flick li va dir dem un pas enrere. Sí, perquè si aquí la cosa no carbura, doncs escolta, exacte, tu ets bo i en algun lloc has de ser molt bo. Això és claríssim, estem d'acord, no? Estem d'acord. Jo penso que ell desequilibrant a la banda és molt bo, El que passa és que ha de treballar més perquè es trobarà en defensa de que també facin bé la seva feina i per tant ha de ser molt més intel·ligent i això és amb treball, o sigui, és amb el temps que ell anirà jugant i anirà veient i anirà coneixent els seus rivals. L'altre dia per temes de problemes, un altre cop en el mig del camp no tenim a Dani Olmo lesionat, no teníem Fermín torna de lesió, sí que és veritat que va jugar uns minuts però tornar de lesió, llavors, ostres, aquí poso. De Frenkie de Jong també tornar de lesió, aquí poso, i va posar la Lamine Yamal, que ho va fer molt bé, i és allò, és anar treballant. I això, i tornem al principi, l'equip meravella que jo penso és amb un Covarsí de base, amb un Pedri de base, i a la davantera un Rafinha, un Lamine Yamal, per què no? Ara, la resta sí que és molt movible i és el que fa por del Barça perquè tenim moltes baixes. Sí, i jugadors, exacte, i jugadors que jo em poso a les botes de Flick, no? Hem vist una infinitat de jugadors que han demostrat, m'invento ara tant és, o mitja temporada jugant a un nivell molt bo, i l'altre, no? El cap Frank de Jong, no? Que va fer una gran mitja temporada anterior, jo me'n recordo, com a mínim va callar unes quantes boques que ja el volien defenestrar, jo ara ja el defenestraria, les coses com siguin. Però jo, molt ràpidament, et volia preguntar, en contraposició a aquestes dues figures que et diré, com els veus? Gerard Martín, que era un jugador que va debutar com tants altres jovenets i del no-res aquest és que deien del Montón, vaig sentir per allà, ara està sent un jugador que a poc, gota a gota, treballa, es veu que és un treballador, això està claríssim, és un tio disciplinat que es nota molt que el que li diu a l'entrenador ho compleix amb escreix, i també volia que comentessis el tema de Casador, no? Un jugador que va començar al revés, molt explosiu. Jo recordo unes combinacions amb el Lewandowski la temporada passada, al principi de tot, però que, per coses tàctiques i tot, però que no acaba de trobar el seu lloc al Barça i jo, sobretot, el que penso que el Flick no li acaba de fer el pes. Tu què en penses d'aquests dos jugadors? Jo crec que, sí que és veritat, i la temporada anterior va ser magnífica i ho va ser bàsicament pels jugadors que van pujar de la Masia i en aquests dos jugadors i entre el Gerard Martí i el Marc Casador. Què passa? Que jo penso també és veritat que tenim la tendència, no, ostres, ve del Barça, és del Barça de tota la vida, ve de Masia, és un crac. I no. O sigui, hi ha molts jugadors, no necessàriament, hi ha molts jugadors molt bons que també estan en altres equips, en altres masies de diferents equips d'Europa i que també són molt bons. Jo crec que aquí el que et fa un crac o no, a part del talent natural que puguis tenir, és el treball continu. I llavors, Gerard Martín és un jugador treballador, molt treballador, però sí que és veritat que el que li doni aquesta espurna de canviar, de ser un jugador bo, normal, bé, perquè et pugui guanyar una lliga, És que potser amb el Gerard Martín podem guanyar la lliga i podem guanyar una Copa del Rei, normal, però donar aquest salt de que, ostres, sigui un jugador fonamental en una Champions League, encara li falta molt, li falta molta feina i que, que tant de bo ens converteix en un crac i que ens doni moltes alegries a Europa, no? Jo hi dono per fet de que ho farà a la Lliga, o sigui, per fet. I igual al Marc Casador. Marc Casador sí que és veritat que és un jugador que jo trobo, almenys és la meva sensació, de que necessita minuts. Necessita minuts i necessita tenir aquesta continuïtat. I és un català atípic, diguem, perquè, a veure, per lo general, i el Cruyff ja ho deia en el seu moment, no?, que el jugador català, per lo general, no?, i per extensió, doncs el català mitjà és una mica introvertit i tal, jo crec que tenia raó, per lo general és així. I el Casador no encaixa dins d'aquest tipus. Jo crec que és una persona que té caràcter i es veu, segurament es conté i ho sap fer,
se'l veu un nano amb personalitat i geni, Vull dir, que tira més cap a un Guardiola que cap a un Covarsí, no? Perquè ens entenguem. I al tanto perquè el Flick el veiem amb aquesta cara de tio espiritual i tranquil i calculador, no oblidem que és un alemany i com a tal Té caràcter, dius. sap moure els fils, les subtileses i en fi, explotar les persones com ja ens han demostrat moltes vegades, no? Jo crec que no es porta bé amb el Casador. Tu creus que... Jo sincerament no ho sé, però el que sí que és cert és que Casador o qualsevol altre jugador del mig del camp té molta competència ara mateix al Barça. És a dir, l'únic fixe és Pedri i la resta es poden barajar per poder jugar. I llavors és aquí on ve la dificultat, de fet, gràcies a Casador i gràcies a que mantenim a Casador és que Frenkie de Jong ens mostra un dels seus millors nivells. O sigui, l'any passat que va jugar a Casador quasi mitja temporada, el Frenkie de Jong al principi va tornar, però Flick no el posava a Casador, perquè Casador estava a nivell. Això fa temps, però què va passar? Doncs que va haver-hi un moment que el Frenkie de Jong va dir, ostres, que m'estan guanyant el puesto, m'he de posar les piles. I sí que és veritat que, aquesta lluita potser en el seu moment va quedar una mica més enrere per algun motiu, no? Correcte, o sigui, Frenkie de Jong té una qualitat... O sigui, pot arribar a tenir, que també és un dels jugadors que quan juga molt bé, juga superbé, i quan no, ho fa diferent. I llavors baixa el nivell. Però gràcies a Casador, trobo que Frenkie de Jong, gràcies a aquesta competència, Frenkie de Jong dona un pas endavant i li acaba guanyant la partida a Casador, que ja no només Frenkie de Jong, és que estem parlant també que després tens un Dani Olmo, tens un Fermín, tens un Gavi que ha de tornar, tens un Marc Bernal, i amb aquesta competència, clar, Casador, el que ha de fer, penso jo, de que, continua entrenant, continua sent del Barça, continuen tenint minuts, i quan li toque el moment, fer el que millor sap fer, que és jugar a futbol i molt bé, i intentar almenys lluir-se, no?, en aquells partits que Flick li per destacar en l'equip i fer uns bons passes, que ja l'hem vist fent-lo l'any temporada passada en Lewandowski i tal. Llavors, sí que és veritat que és un jugador que necessita minuts per al seu millor nivell, però ha de treballar amb això, i el Barça és un equip que la competència sempre hi serà. Què et sembla si, molt breument, perquè comencem a trepitjar el temps ideal d'escolta, com ho veus pel tema del Barça-Frankfurt? Volia, abans de tot, anunciar que de cara a la propera emissió número 16 d'Encén les orelles tindrem tot un seguit d'entrevistes que faré a peu d'estadi als aficionats blaugranes que surtin sobre uns temes que de moment m'amago a la màniga i que descobrireu en el proper programa. Què en penses? Doncs com veus aquest Frankfurt, que ja recordem quin va ser el precedent horrible que ve al nostre cap, no? Tot d'alemanys cridant allà, en fi, un episodi funest de la nostra història recent. Sí. De fet, el club ha posat solucions, diguem-ne, fins ara ja veurem el dimarts què és el que passa, però de moment el club només ha posat entrades a la venda als socis i per assegurar-se que no vinguin més aficionats. Ja és una història que, els socis, però a veure, de tota la vida els socis, i a veure, escolta, no estem a TV3, jo no com a soci, però per una persona que era sòcia, doncs no una vegada, sinó 2 o 3, ja fa molts i molts anys, doncs vam revendre un partit puntualment al carnet a un que no era el Barça. Això sí, li vam donar instruccions de controlar i inhibir les seves emocions, això era un requisit indispensable, però ho vam fer, i aleshores, clar, el que ho facin per socis, espero que sí, però sabem que no és la panacea. No, en principi també faran controls visuals allà dins del camp. Tu sones austríac, alemany i tal, ja està, aquí no entres, no? Aquesta és la solució. Bueno, de fet, he llegit, no ha sigut el meu cas, però he llegit que perquè les entrades són nominals, i llavors, com has d'inscriure les entrades al nom i cognom, molts, com s'han venut els socis, el Barça ha
vetat a moltes entrades directament, i en principi també faran control visual. A veure... Això, sí, perdona, això si es fa és la solució, però què passa? Que no només em dir-ho és la solució. Com sempre en aquest país, a part de dir que faràs la cosa o legislar una llei, després has de controlar l'aplicació de tal cosa. Vale? Què passa? Això ho saben a Anglaterra. Pel tema del hooliganisme, vale? Al final, i a Itàlia també, amb la tessera, que li diuen que has d'entrar amb la teva tarja, no? Es diu tessera, per una mica individualitzar les persones, saber qui són, identificar-les i tenir-les controladetes. No? Allò allà ha servit força, sobretot a Anglaterra. Però què passa? Que perquè això funcioni, evidentment, que has de fer a cada tio que et vingui, li has de controlar que es diu de fulanito de los palotes, vale? Amb el seu DNI, i si fas això necessites dir-li a la gent que vingui amb una antelació d'almenys 1 hora i mitja abans del partit. Tu creus que això es farà? Impossible, jo ho veig impossible. Per tant, serà un mig camí com sempre. Bueno, esperem... Bueno, però sí que és veritat que jo amb la mà al cor espero que no ens torni a passar. Jo crec que tant els socis, els culers, hem après d'aquell moment. El club ha après i està posant mesures, i jo crec que no tornarà a passar. I parlant de lo futbolístic, també és veritat que l'Eintracht no ho està fent bé a la Lliga d'Alemanya. De fet, abans d'ahir va perdre el seu partit amb l'Leipzig 6-0. O sigui, ve una golejada important. Si tot va bé, els hi hem de fotre, no sé, per què no? Escolta, li van fotre 6 gols a l'Olympiacos, li van fotre 5 gols al Betis, vale? A l'Eintracht de Frankfurt la piga pel seu palmarès, no és cap Bayern de Múnich, no és cap... No, però bueno, mira, ve haurien de guanyar, però bueno, aquesta Champions, com veiem, jo crec que el Barça, on té el major repte aquesta temporada, és a la Champions. L'any passat ens van quedar portes i aquest any volem repetir i, si no, guanyar-la. O sigui, al final el culer, jo penso que, i jo com a culer, jo vull la Champions, ja fa molts anys, 2015 a l'última vegada, ja ni me'n recordo, i llavors volem la Champions. Escolta bé, Lamine Yamal, el que et diuen. Exacte, jo vull la Champions, Rafinha, sisplau, o sigui, és com... És el títol que volem. No, almenys jo, la Lliga i la Copa del Rei està molt bé, evidentment la celebro com tothom, però jo crec que hem d'anar, i aquí és on hem de demostrar que sí que estem millorant, perquè de moment, ojo, que de moment no estem dins dels classificats directes, O sigui que és la competició, està difícil, i és una competició on tothom la vol guanyar, evidentment, i vol anar avançant, no només per guanyar-la, sinó per guanyar diners. Això també està claríssim. Cada vegada que tu guanyes o avances en les fases, el club guanya diners, o sigui que els altres clubs ens ho posaran difícil, i és aquí on hem de demostrar que de veritat estem millorant, que de veritat estem trobant l'equip que volem. I per arribar a aquest nivell, doncs, efectivament, el que s'haurà de depurar és aquesta insostenibilitat, o no sé com dir-ho, a caràcter canviant, no? És a dir, que no tenim una cosa sòlida, tot el que hem estat parlant fins ara, és a dir, que hi hagi inventant-me un Frenkie de Jong que sigui solvent tota la temporada, que hi hagi un Lamine Yamal que sigui solvent tota la temporada, que hi hagi es digui Araujo, Christensen, que sigui solvent tota la temporada, no faci mariconades, i clar, encara queda camí, ja estem a meitat de la temporada. És que queda camí. Així com la Lliga la podem salvar, ara mateix som líders i sincerament ni l'Atlético de Madrid ni el Madrid... Aprofito per dir-ho ara, que l'anterior temporada, qui no s'ho cregui pot tirar enrere, si té temps per fer-ho, i ànima. Jo vaig dir, imagina't, amb un anterior comentarista, en Joaquim, que ben començar la temporada vaig dir que el Barça podem arribar a guanyar la Champions, o a la final, li vaig dir, al final vam arribar... Vam estar molt a prop. La vam perdre perquè la joventut aquella prodigiosa i tal, que tant posaven un pedestal, ens va trair en aquell moment, no? Però vull dir que vam estar a punt. Però clar, insisteixo, que hagués passat, jo sempre t'ho he dit, ens haguéssim trobat a la final amb el poderós senyor PSG dels nassos,
Jo, sincerament, mira que no em costa dir aquí coses a la valenta, però a mi una final amb el PSG l'any passat em feia una por com una pedregada. Jo ho reconec. I a sobre amb el Dembélé allà motivat, mare meva, jo crec que ha estat encara una patacada més gran. El PSG va golejar l'Inter 5-0, 5-0. Bueno, i jo vaig veure aquella final, perquè m'agrada el futbol, i tot i que el Barça no hi era, vaig veure-la i realment digne guanyador al París de la Champions. Em va sorprendre molt després que perdi el Mundial de Clubs amb el Chelsea, tot i que el Chelsea va fer molt bon partit. O sigui, no dic que el Chelsea no sigui mereixedor del Mundial de Clubs, de fet ho va plantejar molt bé, però bueno. És una patxanga, vull dir, a veure, a mi... No, aquest no, jo penso que aquest no, i tant de bo doncs el Barça estigui en la següent edició i ho podem fer molt bé. Sí que és veritat que hi ha equips a la Champions avui en dia que són molt poderosos, i un d'ells és el París, un altre és el Chelsea, un altre és l'Arsenal. L'innombrable. L'Arsenal està molt bé. O sigui, aquest enguany, sincerament, trobo que és molt difícil arribar a una final. Molt difícil. I si continuem amb aquestes no continuïtats i no continuïtats que volem jugadors bons tota la temporada, doncs el veig difícil. Però és allò, jo faig una crida al Barça, no? I que com a culer jo vull la Champions. Un altre any ho torno a dir, i un altre any sortiré, i segurament sortiré l'any que ve, que vull la Champions. Doncs que Santa Eulàlia t'escolti. Dic Santa Eulàlia perquè temporalment la Moreneta està segrestada per, en fi, persones, diguem, poc desitjables ara mateix, de forma temporal, espero. Per tant, ens encomanem a Santa Eulàlia, a les ofertes de Santa Eulàlia, perquè escolti les teves paraules. Saps com normalment acomiadem aquest programa, no? Sí, ja he dit que sóc seguidora, llavors ja sé com fan els comiats. Molt bé, doncs aleshores visca el Barça i visca Catalunya. Encén les orelles.